Anem llegint les que surt algo. Veus? Quan toca... Hola, pots anar a buscar a mi? Gila. Sí, ara hi vaig. Molt bé, eh? La sincronització. Hola, sóc la Bella. I tu, com et dius? Em dic Giga. Estic buscant a la Laura. Tinc molta pressa. Adéu. A veure ara. Adéu i bona sort. Molt bé!